Benvinguts tots en aquesta tarda en la que Covides vol recordar de forma especial aquelles persones que van fer possible aquell projecte incipient i un punt agosarat, però alhora necessari, i que ha esdevingut 50 anys després una cooperativa sòlida, forta i amb una important projecció empresarial. Bé, la veritat és que és un honor estar aquí. És un honor perquè, home, aquí davant hi ha el Penedès. I per la gent de Vilafranca i per la gent que ens estimem el Penedès, que estigui aquí una representació del que és la terra i la gent que ens manté aquesta idiosincràsia, és importantíssim. Per això sol, s'hauria de premiar a tots els que ho van crear, però no tot això, no només a ells, sinó a tots els que ho han mantingut i tots els que esteu aquí davant. Hem vist ampolles, hem vist vinyes, hem vist tecnologia. De fet, Covides el fan totes aquestes coses, les vinyes, les terres, les tines, però sobretot el fan les famílies i les persones que formen part de la cooperativa. És per això que aquest vol ser un acte també de reconeixement a tots i cadascun dels socis de la cooperativa que volem exemplificar en les persones que van formar part del primer Consell Rector, el primer gerent i els primers interventors de comptes, o com es deia en aquell moment, el primer Consell de Vigilància. Vaig a dir que sóc l'únic que queda d'aquella junta. Em quedo amb el record de totes aquelles persones, amigues i disposades a treballar per la comarca i les seves famílies. I en especial dedico el meu reconeixement i afecte al president senyor Lluís Vallès i al senyor Lluís Pallarola. Moltes gràcies a tots. Adéu-siau. Fa 50 anys que un grup de viticultors va tenir la iniciativa de fer allò que tothom és capaç de dir però que no tothom aplica. Ajuntar-se per unir esforços pel bé del conjunt. Ens alegra veure com els que heu fet possible aquests 50 anys seguiu treballant pel Covides de demà, el que ens assegura que Covides pugui seguir sumant més i més anys. Presentem el llibre Covides 50 anys parlant de la cooperativa, recordant i reconeixent l'esforç dels fundadors representats majoritàriament pels seus familiars. I ho fem emocionats pel que representava aquell temps fer el que van fer. Penso que la línia de futur és la que tenim en marxa. Modernitat, qualitat, internacionalització, adaptació als canvis tecnològics, comercials i de mercat, amb dedicació i compromís per mantenir una organització complexa però potent. Donarem pas a l'acte de reconeixement dels presidents dels consells rectors que hi ha hagut al llarg d'aquests 50 anys. Els 50 anys no són cap broma. Mirant en perspectiva, penso que els fundadors van ser uns il·luminats. El camí no el fa una persona, però entre tots ho podem fer gran el camí, entre tots i els socis, evidentment. Ara, senyors, cap als 75 anys. Covides l'estimem tots. I ja no res més perquè l'emoció ja puja amunt. El que sí que vull dir és que, i ho ha dit el president actual, el Joan, que hem de mirar endavant, ser optimistes i anem cap al 75. Es vull dir que tot celebrant els 50 anys, la cooperativa jove. I ho dic perquè veig que les juntes es van renovant i cada vegada més hi ha cares joves. I crec que aquesta és el futur per la nostra cooperativa. Agrair a tots plegats l'assistència i el suport que hem tingut quan ens ha tocat tenir la responsabilitat i realment animar a tots els socis a tirar la cooperativa endavant i, com deia
els dos presidents anteriors a mi fent els 75 anys. Si Covides no existís, si les cooperatives de Catalunya no existissin, evidentment que els hauríem d'inventar. Per tant, no sé si estaré jo o no al 75 aniversari, però confio veure'l i llegir per la premsa. Per tant, llarga vida. Penso que el futur de la viticultura i enllaçat amb el futur de Covides a la nostra comarca i al Penedès és important, té futur i té futur sobretot gràcies a tots vosaltres.